Hola, sóc la Maria, comercial d'immobiliari Espígol. Estem a Cassà de la Selva, en una zona molt tranquil·la, com podeu veure, una zona de cases grans i amb molt de verd a tots els voltants. Entrem. Aquesta seria l'entrada peatonal, on tenim aquí, en el costat esquerre, les jardineres, una mica de terrassa, i des d'aquí també se surt en el menjador. Anem entrant a la vivenda. I en el costat dret veureu la cuina totalment reformada. Amb una zona de taula, llar de foc, i a dalt connectat la televisió. Des d'aquí mateix se surt a la part del jardí, que tenen tot un espai privat per poder gaudir, i des d'aquí mateix s'accedeix a una zona verda i una piscina comunitària que després anirem. Continuem. I tenim un menjador molt gran, on ells actualment ho tenen preparat com una sala multicinema. Seguim a la part de baix. En aquest costat hi tenim una habitació de despatx i un garatge que seria per un cotxe. Des d'aquí tenim un bany, que és un aseo petit. Aviam, aquí. Un aseo petit, totalment reformat. I continuem pujant a la part de dalt de les habitacions. Estem a dalt en el distribuïdor de la planta primera, on podeu veure que és molt ampli. En aquest costat tenim dues habitacions que dona sol tota la tarda. Un costat de la casa està orientada a sol de tardes i l'altre hi tenim sol al matí. Totes les habitacions surten a terrasses. En aquest cas, dos d'elles surten en aquesta, on també poden gaudir de tota aquesta zona verda. Continuem. Des de dins, armaris empotrats, com podeu veure, aire condicionat amb conductes de bomba calor i fred. I seguim a l'habitació principal, on també té sortida la mateixa terrassa que estàvem, armari empotrat, zona televisió i un bany que està reformat recentment. Plat de dutxa, enrasat a terra, i seguim on també es veuen les altres dues habitacions, també grans, totes elles amb sortida. En aquest cas tenen sortida en el segon balcó i orientades totalment a est, mirant el jardí principal de la casa. I aquí tenim aquest segon bany de la part de dalt, amb plat de dutxa i tancaments, com podeu veure, tot arreu, d'alumini i doble vidre. Aquí des de la cuina sortim en el jardí principal de la casa, on podeu veure que hi ha una zona de taula, i des d'aquí continuem. Tenim aquest accés, on hi ha aquests petits tres esglaons, on sortim directament a la piscina comunitària. Una mica de zona verda també, i on aquí podreu veure la piscina totalment assolellada. Bueno,
Això és tot. Espero que us hagi agradat. Moltes gràcies.